Jo penso que el CESCAT es troba en un moment de maduresa i de consolidació. Seguim apostant per la vigilància, per la recerca aplicada en salut pública. Jo crec que aquesta és la clau precisament del nostre centre, no? I disposar d'un equip amb diferents perfils, no? Tenim biòlogues, tenim metgesses, farmacèutiques, veterinàries, psicòlogues, és el que dona riquesa al centre, perquè al final són diferents perspectives, diferents mirades que enriqueixen el nostre treball i que el fan que siguin més fàcilment escalable a altres contextos i a altres temàtiques. Volem apostar per la innovació i sempre de la mà de la comunitat i buscant aquell impacte per millorar la salut de la població a Catalunya. El machine learning i la intel·ligència artificial, que per nosaltres actualment és una eina fonamental, no podem treballar sense això ja. Nosaltres fem servir cada dia. Pels anàlisis, per les sintaxis que nosaltres programem, és una eina imprescindible. I el futur és brutal. Farem coses molt potents. La part administrativa, organitza, planifica i fa que tots els recursos que s'apliquen facin que les tasques i tot el que és la recerca i innovació sigui com molt més eficient. A mi m'agradaria que fóssim un referent a nivell de recerca aplicada de vigilància epidemiològica per tal de proveir dades rigoroses a nivell científic que puguin servir per desenvolupar polítiques de salut pública basades sempre en l'equitat i en una perspectiva feminista i interseccional. A mi m'agradaria que fos el centre de referència que transforma dades i coneixement en polítiques, en impacte i en millora de la salut, especialment les persones més vulnerables, que penso que les hem de poder ajudar de la millor manera possible.